Els catalans són gent bastant feixugueta. Amb el seu tracte amb els mallorquins. No? Mos teniu com a una entitat dependent, que moltes coses efectivament mos uneixen, però, cony, no som ses illes. Això tu ho tens clar des del principi, no? Però ens encanten ses illes. Bé, primera pregunta. Nosaltres els estudis centrals de SER són a Palma. Sí. Manacor està a prop o estan fora? Home, estan fora. L'adaptació podria ser que hi fos. I mira que quan vaig arribar saludava a tothom. A més, em contestaven com va? I jo els explicava. Perquè clar, em preguntaven com va i jo deia, doncs, vaig explicar-li com em va. I no. Va bé. Va bé. Ja està. Sí. No mallorquinitzeu, conserva esteu parlant. Igual que jo, quan vaig a Barcelona, xer com xerrara. És que haig de dir una cosa. Són tan boniques aquestes paraules que és impossible. Perdona! No mos digueu... Segur que aquesta dona, quan... Ara no perquè viu aquí, però segur que era d'aquestes, que quan se trobava amb un mallorquí, ai, com m'agrada el parlar mallorquí, digue'm una paraula. Cony, que no soy un mono de feria, Sergi! Espero que no haguis provat de salar mai, eh? No, és que és molt difícil. És impossible. Ai, és molt, molt difícil. Ara que te tenim, pa amb oli i pa amb tomàquet no és el mateix. No, no és el mateix. He tingut discussions per aquest tema amb amics meus. Per començar teniu un pa de merda a Catalunya, en carinyo. Sí. Bueno, ho dius així perquè ho compares amb el pa moreno. T'agrada el pa moreno. Sí. Pa amb tomàquet és el que mengen els catalans perquè no poden menjar pa amb oli, però no tenen ni pa, ni la tomàtica. Ara me dirà que tenen un oli allà als cels. Jo no he vist mai un mallorquí que viu a Barcelona, a Catalunya, que quan torna cap aquí torni amb embotits d'allà. En canvi, què fa ella? S'acaba de demostrar que vam de liquidar el debat. Totalment veritat. Escolta una cosa, per què cony, per no dir per què puta, deis enciamada? No, ensaïmada. No ho dius bé, tampoc. No, perquè és No, prova-ho. No, dali, torna, espera. Rewind. És que és difícil, Ensaïmada. No. Quasi. Sí, és encimada, com si fos... Encimada. Com si fos... Ella ho ha fet bé. És com si fos una M geminada, que no existeix, però que és una M puntet M encimada. Jo no entenc... Mira, jo, per exemple, un dels meus millors amics de quan estudiava, és l'Ignasi, que és de Tossa de Mar, no sé si has estat a Tossa de Mar, a la Costa Brava, quan hi anem a veure-lo, estàvem un cap de setmana llarg, 3 dies, 4, ara el tipus, després de 10 anys de no venir a Mallorca, el tio ve a Mallorca. Sap quant de dies ve? 12! Dic, hòstia! Perdó. Per què cony veniu tant de dies? Per què ho feis, això? Perquè 4 són molt pocs. Hem de fer tantes coses, hem de veure tantes coses. 4 dies. Si és petit, si no hi ha tant per veure. Però volem veure tot. La visió que teniu vosaltres. No vos podem aguantar, però vos estimam. Però a part d'això, també creieu que som garrepes? Els catalans també ha arribat això aquí? Que sou aferrats? Sí. Home, clar. Però... Sí, clar, home, però... Jo pensava que era algo de la península, només. No, sou... Això ha traspassat i... De fet, així t'ho confirm, en tots els meus... I de todo. No conec un català que no sigui ferrat. Jo no sóc aferrada. Ho hem de comprovar, però. Però sí, sou... La pela és la pela. Tacanyíssimo, sí. Sí, clar que sí. Però escolta, només no se fan gratis, per això sou una de les comunitats més pròsperes, perquè no en t'ho dau ni un. Sí. Hi ha una cosa que un dia t'ho explicaré perquè els expliquis que és la propina, que són els euros que se deixen quan van a un restaurant. Això estem molt avasats a fer això. Tot arribarà, però. Estic molt content que haguis vengut. Jo també. Com que has estat molt agradable per aventura, demanaré que aquesta secció la facem tu i jo a partir d'ara. Sergi. Què et sembla, Sergi?